Això m'agrada dir que els meus discos de composicions són com unes novel·les sonores, com una pel·lícula sonora, el guió, la narració és amb notes i no amb paraules o lletres, sinó que és... I això doncs, és com si fos una simfonia passada al piano o un poema simfònic, que estan més basats en textos poètics.